formar part, efectivament, efectivament, vas formar part de la classe mitjana. De la classe mitjana emocional. Vas poder dir, em va bé. Això de la classe mitjana, em va bé. Emocionalment. Emocionalment, abans. Quan t'observaves podies dir, em va bé. Bé. En teoria no sembla. Així, en principi, no sembla que hagi de ser un problema. Perquè, esclar, tu el que penses és que aquestes coses, els vincles, les unions, una relació. Teòricament, entens i saps que això es pot acabar en qualsevol moment. Que bé, llavors, hola! Hola, Janine, la nova paradola. Sí, i el Max. Hola, també, la vegada ben oficial. Oficialíssim. Max, hola, i que bé que estiguis aquí i que ho aconseguissis, no? Que bé que estiguis aquí, que bé. Sí, hola, Max. Hola, Max. Que bé que estiguis aquí, Max. I vosaltres també.